Contes clàssics. La princesa granota. Fa molt de temps, a l'antiga Rússia, hi vivia un príncep que tenia 3 fills. Un dia els va dir: «Nois, llanceu una fletxa en l'aire, i allí on caigui la fletxa hi trobareu la vostra dona». El fill gran va ser el primer a disparar. La fletxa va anar a parar a prop de la casa d'un noble que afortunadament tenia una filla ben bonica. A continuació va fer-ho el segon, i la seva fletxa va anar a parar a prop de la casa d'un mercader que també tenia una filla ben bonica. Llavors el fill més jove, l'Ivan, va llançar la seva fletxa en l'aire i va anar a parar al bell mig d'un aiguamoll al costat d'una granota que no era gens bonica. L'Ivan estava horroritzat. «Pare, m'he de casar amb una granota?» «Em temo que sí, fill meu. És el teu destí». Així que tots els germans es van casar, fins i tot l'Ivan, que se'n va anar a viure amb la granota. Una nit va arribar a casa fent cara llarga i la granota li va preguntar: «Per què estàs tan trist, estimat meu?» «El meu pare vol que les nostres dones facin un pa i teixeixin una catifa de seda per demà. Però com ho pots fer tu si ets una granota?» La granota va dir a l'Ivan que no es preocupés. Tu vés a dormir i a veure què et trobes demà al matí. L'endemà, quan l'Ivan es va despertar, es va quedar parat de veure... «Però si és un pa perfecte i una catifa de seda! Com ho has fet?» La granota va somriure. L'Ivan, entusiasmat, va portar el pa i la catifa al seu pare, que va quedar molt satisfet. Però no va passar gaire temps que l'Ivan va tornar a arribar a casa amb cara de preocupació. «Ara el pare ens ha demanat que anem a casa seva i li presentem les nostres dones, però com puc presentar-te a tu?» La granota va tornar a dir a l'Ivan que no es preocupés. Tu vés a palau tot sol quan sentis un soroll molt fort, digues als altres: «És la meva granoteta que ve perquè la conegueu». L'endemà al vespre, quan l'Ivan va arribar sol a palau, els seus germans se'n van burlar. «On és la teva preciosa esposa? Deu ser al saló de bellesa, Doncs en té per estona!» Però mentre reien es va sentir un soroll estrepitós. L'Ivan va dir: «No patiu, és la meva granoteta que ve per conèixer-us». Els seus germans, bocabadats, van mirar fora i van veure un carruatge magnífic tirat per 6 cavalls llampants. En va sortir la dona més maca que l'Ivan havia vist mai. Ella li va xiu-xiuejar ben fluix. «Em dic Basilissa i avui no em venia de gust dur la pell de granota». L'Ivan estava encantat. Van festejar, cantar i menjar, i ell no podia apartar la vista de la seva preciosa esposa. Però llavors, quan ja era gairebé de nit, l'Ivan va anar corrents cap a casa. Decidit a no perdre mai la Basilissa, va agafar la pell de granota i la va llançar a la foguera. Quan la Basilissa va tornar i no va trobar la seva pell, es va posar a plorar. «Oh no, Ivan! Què has fet? Sóc una fada i el meu pare em va convertir en granota. Només havia de dur la pell de granota un dia més. Després podríem haver sigut molt feliços, però ara tu hi has interferit i me n'he d'anar». I llavors es va convertir en cigne i va marxar volant. A l'Ivan se li va trencar el cor perquè s'havia enamorat profundament de la Basilissa. Se'n va anar de seguida a buscar-la. Va buscar per l'est, l'oest, el nord i el sud, però no en va trobar ni rastre. Llavors, al cor del bosc, va veure una curiosa cabana que s'aguantava sobre unes potes de pollastre. Hi vivia una vella bruixa esquelètica que es deia Baba Yaga. Quan l'Ivan li va explicar la seva història, la Baba Yaga va riure. Ja la conec, la fada Basilissa. Fa molt de temps que sobrevola el bosc cada dia i s'atura a reposar a casa meva. La bruixa va dir a l'Ivan que s'amagués allà i que quan arribés la Basilissa havia de saltar i atrapar-la. Però es converteixi en el que es converteixi, no l'has de deixar anar per res del món. L'Ivan es va amagar darrere l'estufa i va esperar. La Basilissa no va trigar a arribar i l'Ivan la va agafar ben fort. Llavors es va convertir en rata, després en llangardaix i en serp verinosa, però l'Ivan no la va deixar. Finalment es va convertir en fletxa. La Baba Yaga va cridar: De pressa! Parteix la fletxa en 3 trossos i serà teva! L'Ivan ho va fer. I la Basilissa va adoptar forma humana i va abraçar l'Ivan. «Marit estimat, has trencat el malefici. Ara podrem estar junts per sempre». Així que l'Ivan i la Basilissa van volar cap a casa amb el cavall màgic de la bruixa i van viure feliços sempre més.